Hola, en este vídeo aprendrem a utilitzar una eina fonamental per desenvolupar-nos en valencià a tots els àmbits. És el Diccionari Normatiu Valencià que va traure fa poc l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en la seva versió informàtica. Per accedir-hi caldrà que obrim el nostre navegador web. Una vegada ací podem escriure Diccionari Normatiu Valencià i la primera pàgina que ens mostra el Google serà la que haurem de clicar. En aquest portal, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua posa a disposició de tots nosaltres el seu diccionari en la seva darrera edició. Per exemple, en el quadre on diu paraula a buscar, podem escriure una paraula molt comú, com seria, per exemple, germà. Com veieu, ens dona a l'esquerra dos resultats, l'1 i el 2, cadascuna de les accepcions. El primer és persona que en relació amb una altra té els mateixos pares o el mateix pare o mare, és a dir, la primera accepció que ens ve al cap en pensar la paraula germà. Després, en les següents accepcions, veiem que tenim expressions típiques com abans germans, cosí germà, i després sempre podem clicar el següent resultat. Germà, 2, i diu hidrur de germani. Com veieu, és una expressió, és una paraula molt més específica. També podem clicar la consulta avançada, amb la qual filem més prim en els criteris de recerca. Podem triar entre començades per, una àrea temàtica, per exemple, agricultura. Podem posar taronja i ens posa totes les paraules que comencen per taronja. Taronja, fruit del taronger, de corfa rugosa i grossa, bé, la primera accepció que ens va al cap. Taronjaire, que també comença per taronja, diu taronger, i taronjar, tarongerar, el mateix. Quina és la part bona o la part també molt útil d'aquest diccionari normatiu valencià? Que ens apareix la pronúncia. Si sabem un poc del llenguatge fonètic, així ens mostra com pronunciar exactament cadascuna de les paraules del valencià. Amb això no solament aconseguim trobar la definició del mot que cerquem, sinó també la seva pronúncia i, en cas que siga un verb, com per exemple córrer, podríem trobar també la seva conjugació. Perdó, he de posar així, llevar això, llevem també l'altre camp de cerca i posem el verb córrer, cliquem en buscar, ens apareix, com veieu, córrer, caminar molt de pressa i amb impuls, de manera que a cada passa els peus queden en l'aire. Si volem veure com es conjuga, tenim el botó de conjugació. Cliquem a conjugació i tenim tota la conjugació del verb en qüestió, tot el paradigma. És a dir, és com visitar la flexió verbal d'Enric Valor, però amb 2 clics i online. Molt bé, com sempre, si teniu qualsevol dubte, podeu deixar-lo a l'apartat fòrum de l'aula virtual de la web de l'Acadèmia La Llibreta. Moltes gràcies.